anem en perduts, i tu com si res, amb aquesta cara de babau que tens, no sé ni com m'he refiat de tu. Sí, oncle, ets un babau. Em sap greu, germaneta, però segons les dades de reserva d'internet, aquest és el camí correcte. El planell posava que era al costat d'un camp de golf, mira. Quin camp de golf? Si això més aviat sembla un cementiri. Sí, un cementiri. Sí, això ho podeu ben dir. Tota aquesta gent fa una cara de mort. Papa, jo tinc por. Tu calla, nena. No et preocupis, Angie. Jo soc aquí al teu costat. Sí, això, tu protegeix a la teva germana i jo... Jo ja aviam què trobes. Tu? Trobar què? Si no trobaries ni el cap al mirall. Tens raó, germaneta, tens raó. Bona tarda. Teníem una reserva feta per la pàgina web de www.kingchoyovacations.com, eh? Una família a nom de Bon Season. Bon Season. Sí, sí, sí. És veritat. Però ens esperàvem més aviat. Ara la cuinera ja ha plegat. I només podran sopar algun plat fred. Així és perquè el babau del meu germà va estampar el Ferrari contra la porta del garatge. I hem hagut de venir en taxi. Sí, oncle, ets un babau. El més estrany és que el taxista s'ha negat a portar-nos fins la porta. Ens ha deixat a peu de camí. Xavi, aquest lloc no m'agrada. Escolti, senyoreta, i això del camp de golf què? On és? És que està en fase de construcció. Volíem fer servir el cementiri. Però els inquilins de les tombes no hi estan d'acord i ens amenacen amb revoltes i acampades davant del castell. Perdoni, això ja he dit, però... En comptes d'inquilins, vostè voldrà dir els familiars dels difunts del cementiri, oi? No, senyor. Vull dir que són els mateixos morts els que no hi estan d'acord. Ah. I la piscina olímpica què? També està en obres? Ah, no! Aquesta ja està feta. Però com que no hi venia ningú, hem aprofitat per criar granotes i gripaus. Donen més ambient a les nits. Ai, quina bajanada. Pot dir que no ha vingut mai ningú aquí. Som els primers? Sí, així que els tractarem amb tots els honors. Bueno, si aquests honors es veuen reflectits després al compte... Ara només cal que ompliu la fitxa de registre. Ai, sí. On ens ja signem la meva preciosa cal·ligrafia? Sí, preciosa. Cridaré el meu oncle, que és el propietari de l'hotel, perquè us ajudi a omplir el full d'inscripció. Oncle! Oncle Frank! Cridaves, Marilyn? Sí, oncle. Et presento els senyors Bon Season, els nostres primers clients, eh? Tot un senyor va parlar a casa meva, quin orgull, quin prestigi em donarà això a la gent, eh? Tota Transilvània es morirà d'enveja. Jo sóc el senyor i us trobaré vostè. Ah, no. Jo sóc la baronesa Bon Season. Aquest tonto és el meu germà, en Freddy. I aquesta preciosa dameta és la meva filla, la Vanessa Bon Season. Filla del meu pobre marit, el baró Bon Season. Sí, sóc preciosa i encantadora. Un plaer. Ara, si em permeten, els llegiré els contractes que he redactat per veure si estan d'acord amb totes les clàusules. Clàusules? Quines clàusules? Sí, quines clàusules? N'he fet dues còpies, així que no cal que es llegeixi la seva còpia. Doncs és una còpia de la meva còpia. Bé, si és així... Encara que si no està d'acord, pot llegir la seva còpia dues vegades per veure que tot és correcte. No ho dubto pas, no. L'he escrit en castellà, perquè la part del meu cervell que faig servir per redactar era d'un senyor de Múrcia. Espero que no li importi.
No, com vulgui. Tot i que des d'aquesta distància no hi veig gaire bé. Els meus ulls eren d'un senyor vell i tinc la vista cansada. Potser serà millor que segui en una cadira. Ah, si vostè vol, sí. Ah, la primera parte de la parte contratante será considerada como la parte contratante de la primera parte. Crec que ha quedat força clar, no? Vol dir que era de Múrcia, aquest senyor? Ara, la segunda parte de la parte contratante será considerada como la parte contra... Escolti, aquesta és una mica llarga. Què li sembla si ens la saltem? Perfecte. Quin plaer fer negocis amb vostè. Ui, sí, era massa llarg, eh? Ara, si m'ho permet, continuo llegint. Bé, una clàusula que li agradarà molt. No em refio ni un pèl de vostè, però bueno, segueixi. L'octava parte de la parte contratante serà considerada... Ui! Aquesta no em convé gens a mi, eh? Bé, doncs no trencarem la nostra vella amistat per unes clàusules de no res. Vale. L'última clàusula. Doncs ara ve una que no li agradarà gens a vostè, eh? Que estrany, recordo haver escrit personalment totes les clàusules, però si vostè ho diu. Ara sí que estic d'acord amb el contracte. Molt bé, doncs signi a baix. I a on, si no tinc paper? No es preocupi, si de fet això no serveix per res. Doncs un cop feta tota la paperassa, serà millor que cridi al servei perquè els acompanyi a les seves habitacions. Fred Brooker? Amb què arribaven els senyors? Oi que seria tan amable d'acompanyar els nostres hostes a les seves habitacions, Fred Brooker? Estic molt cansats del viatge, eh? Sí, jo ja tinc son, eh? Sí, molta son. Si volen seguir-me, els conduiré a les seves cambres, a les masmorres del castell. Això. Què? No. A la reserva constava una suite. És que la suite presidencial s'està redecorant, senyora baronesa. Sí, encara olor a pintura fresca. Ai, no! Els meus preciosos i caríssims vestits agafarien aquesta pudor. Sí, no. Quina pudor. I llavors on no em dormirem, Fred Brooker? Segueixin-me. En silenci, sisplau. Això mateix. I després podran baixar a prendre algun refrigeri a l'Snack Bag i conèixer la meva família. I ara, per favor, agafi les seves maletes. Al vostre servei, senyor. Després els hi direm que està de reformes i ja està. Però si això ja ho he fet del camp de golf i de la piscina olímpica. Piscina olímpica! Que tenim piscina olímpica! Em refereixo a aquell estany putrefacte, ple de granotes i gripaus. Però que no ho veus? Aquesta idea és horrorosa! Si els nostres clients no estan a gust, marxaran i no podrem pagar la hipoteca del castell. Nineta, tu no et preocupis de res. Ja veuràs com jo li trauré tots els calés a aquesta senyora baronesa i arreglaré tots els problemes en el banc. Ara serà millor cridar el resta de la família a sopar. Sí, això mateix. Abra cadabra, pota de cabra, que tiene esa bola que a todo el mundo le mola. Cantidubidubidubi, cantidubidubida. Thank you.
Que la nostra, que ja és molt dir. Em sembla que passa alguna cosa, eh? A mi això em fa molta por. Tranquil. Tu tranquil, Angie, que junts resoldrem aquest misteri. Perfecte, veig que ja hi som tots. Senyora baronesa, li presento la meva família, els Dràcula. La meva sogra, el meu sogre, i la mare de la meva sogra. Ella és la sogra del meu sogre. Perdoni, m'he perdut. Vostè és la sogra d'aquí? D'aquesta loca! Les germanes de la meva dona, Catalina.
el Mireia Lois. Tant de gust! El gust és nostre. Serà tot un plaer tenir-les aquí. A la meva neboda Marilyn ja la coneixen. Tot i que és encantadora, encara no sabem d'on pot haver sortit tan lletja. Doncs si aquesta és la lletja de la família... Doncs a mi no m'ho sembla gens de lletja. Alvis, eh? Aquests nens semblen petites delicates. Perdona, què vols dir? Vol dir que la noia sembla una dama molt delicada. Per què m'està olorant el coll? Perdoneu a les meves tietes. Només es tracta d'un antic costum familiar. Ah, sí? Sí. Olorar el coll de les persones quan les coneixes és un senyal de respecte. Escolteu, tietes. Heu d'intentar reprimir els vostres instints. Dissimuleu una mica. El menú d'aquesta nit consisteix en sopa freda i de beguda tenim sangria de la casa. Això engreixa molt. Gràcies. Ja es poden retirar, però no fent... Ai, que bé. Avui m'he estalviat. Ja no es menja tant, saps? Vosaltres tampoc mengeu res? Estem a dieta. Operació biquini? Oh, no. A nosaltres els banys de sol no ens van gaire bé. Ho fem per cuidar la línia. A la nostra edat ens hem de cuidar una mica, eh? Així doncs, baronesa, fa molt que és vostè vídua. Ai, doncs fa uns 5 anys que el pobre Harold va passar del tremor. Oh, doncs... Així que potser el conegui i me'l trobi un dia d'aquests pel club, no? El papa? Vol dir que potser quan ell ens passi a l'altre món, potser se'l trobarà allà, oi? Ara! Que interessant és tot això que explica, senyora baronesa. Ai, és vostè molt amable, Frank, però... Pot dir-me, estimada baronesa, si vol, eh? Doncs resulta, estimada, que jo també sóc vidu. Oh, sí, quina casualitat! Ai, més peron, germana? T'ha sortit un pretendent? Tu calla, babau! Ai, perdoni, senyor. Ente. I de què va morir la seva dona? La meva dona va morir fa molt de temps, ja. Quant de temps fa? Un parell de segles, no? Com diu? Vol dir un parell d'anys, si fa no fa. Ai, oncle, com et balla el cap! Cap, si justament aquest matí me l'he ajustat una miqueta. Sí, però ha preguntat de què vam morir. De què vam morir? D'empatxo de gaspatxo! Què? Res d'això! La meva filla va morir d'una intoxicació alimentària! Intoxica què? Sí, la meva pobra Morgana va morir d'una reacció al·lèrgica. Al·lèrgia a què? Els alls del gaspatxo. Ai, que fàcil! Deia jo, no mengis més, que rebentaràs. I què li va passar? Això que va rebentar. Oh, ja han vingut els meus parets! Oh, i els meus rebesavis! Ramsès, Tutankamon! Akenaton! Sí! Ai, perdoneu, no es poden bellugar gaire per les venes perquè s'acaben de fer un lifting, eh? Sí! Fins i tot ha vingut el meu cosí Keops! Oh, que content estic! Doncs crec que després d'aquest sopar familiar, sí, que res millor que acabar amb un bon ball. Oh. Sobre, que comenci la música! Sí. Yeah.
todo el día bailando. Mira, la veritat és que ja estic una miqueta farta, tanta pregunteta, eh? Vinga, si ja va acabat de sopar, em porta la germana i anem a dormir, eh? Vinga. Du-ru-ru-ru. Tot que m'apunto la llibreta, eh? Gràcies, ets el millor germà del món! No et perdis, eh? Sento, és que de vegades sóc una mica bèstia. Bueno, no et preocupis. Juguem? Segura? Sí. Però després no marxis, eh? No, no, tranquil. Jo no et deixaré sol, sí. No tindré res a fer. Segura, eh? Llença! Allà! Àngel! Per favor! No t'he dit que t'havies d'anar a dormir just després de sopar! Papa, no estic sola. Mira, tranquil. Sí, sola no veig a ningú. Mira, estàs castigada. Tira, cap allà. Sisplau, que no tinc son, no vull anar a... Que m'és igual, ni peros, ni peres, ni porros. Vinga, va, va, que va, que castigada! Angie? Angie, on ets? O no, tu també m'has deixat sol? Com la resta! O no, noto com comença la transformació. Digue'm només Frank, estimada baronesa. Encara que si tu em diguessis estimat Frank, sonaria encara millor. Estimat Frank! Ai, que dolç sona el meu nom en els teus llavis. Torna-la a dir. Frank! Ai! Frank! Ah, para! Que em faràs esclatar el cor i no em tinc un de recanvi. Tu amb aquest humor tan teu! Volia aprofitar aquest moment que ens han deixat sols les nostres famílies. Sí, és veritat, s'han marxat tots. Però què? Em vols dir què? Doncs que en aquest moment d'intimitat, jo voldria intimar les teves intimitats. Ai, no sé què vols dir, Frank. Perdona, és que fa tant de temps que ja no me'n recordo. Ho diré amb una mica de tendresa. Música maestra. Oh, she may be weary, and young girls say you get weary.
Easier to bear.
sopar més bo? Amb la gana que m'entra a mi a mitjanit. Sí. Escolteu, noies, per on és el bany? El bany? I ara que vols dutxar? Deixa la dona, que així olorarà millor. Si us plau, noies, no podré aguantar més. La veritat és que jo tampoc. De veritat, us ho dic seriosament, no podré resistir més! No, no, si jo tampoc podré resistir més. De veritat que saps voler de mi? Ai, doncs mira, ara que ho preguntes. Sí que volem una cosa de tu. Ah, sí? I què és? Imagina't per un moment que no em ballessis mai. Que fossis tan guapa com ets ara tota la vida. Ostres, això és el somni de la meva vida! Ser tan guapa i tan encantador per sempre. Què he de fer? Ni una arruga. Sense cremes ni res. Oh, no! Això és impossible! Ma mare sempre em compra una crema de caviar i és el millor que hi ha, i el més car! Nosaltres et donarem la bellesa eterna. I gratis. Ostres, doncs si és gratis, què és el que voleu de mi? Res, res, una coseta de merdes. Va, noies, amb confiança. Millor t'expliquem això. No tinc tota la nit i m'estic fixant.
Una mica de respecte. Us he convocat aquí per a començar l'assemblea. Senyor Banco, Tari Marallos, sisplau, secretari, bon ordre del dia. Ens hem reunit aquí en una assemblea dels difuntums totus tus balaios per fer un referèndum dels totus tus de mando. A veure, callos malaios. Bé, però ja sabem que tu eres un escrivà de la vila romana d'Horta, però és que ara ets el nostre secretari i has de parlar amb Cristià. Amb Cristià, jo? Nunca. Bé, el que vol dir el nostre honorable jutge de la Santa Inquisició és que nosaltres us hem convocat aquí perquè pugueu demandar les vostres demandes d'una manera pacífica i ordenada. Perquè us queixeu, collons! Sí, hem de decidir d'una vegada què fem amb aquells humans. Puc sentir els meus ossos. Alguna cosa molt dolenta està passant en aquest castell. Res de bo, ja ho tinc jo. Vinga. Vinga, silenci! Això durarà l'eternitat, si no, aquesta reunió. Per insegur de secular-ho. Doncs ja ho tinc cara. Potser hauríem de consultar el més vell del cementiri. Jo ja ho sé. Que ve el castell amb els humans a dir. Un moment! Un moment! Abans d'anar cremant castells i menjar seres humans, alas, hem d'escoltar el nostre home invisible. Antic espia del CNI, molt amant dels seus camarades, per el catalán gay. Un motí és una cosa molt lletja. Un cop ha començat, és molt difícil aturar-ho sense que corri la sang. Abans d'anar cremant castells a tort i a dret, el primer que hauríeu de fer és assegurar-vos de les seves intencions. Són humans, només són humans. Tots són iguals. Veuen un castell i es tornen bojos. Sí, sí, i he sentit a dir que volen fer un camp de golf en el nostre cementiri. I mai havien estat tan brutes les nostres tombes. Tots fan el mateix, diuen que fan pel progrés i quan que realment volen és dominar el món. Doncs són de polítics aquests humans. No, dona, no, mai que siguin tan monstruosos. Això, tia, tenim moltes com nosaltres. Que no comencem! Una mica de respecte, perquè si no n'arribarem a tots. I avui hem d'arribar a tots. Hem d'escoltar també a veure què diu el nostre filòsof grec, el Prele Puc, perquè a veure què diu. Bé, jo, com diria el nostre gran filòsof Carapapes, coronya, coronya. Doncs vol dir que a l'antiga Grècia tot el resolvíem democràticament. Que ho votàvem tot, hòstia! Sí, sí, però jo m'ocupo per anar allí i xuclar-li de tots la sang. Ai, vinga, no em deixo que no em servei d'aquella baronesa. Vols dir que en té la servei? No ho sé. Anem a cremar el castell! Amb nosaltres dins. Una rebota no porta mai enlloc. No. Ho sé per experiència. Vaig a treure-me roba. Hem d'avisar els dracos. De veritat que és necessari? S'ha de tornar invisible, home. Alea jacta és. Eh? Ai, que jubi que no ens agafi confessats. Ah! Ah!
entrar al mig. Ai, senyor. Com diu? Una reunió? I que volen fer què? Vigileu, ve algú. I vostè posis alguna cosa, home, que tenim visita. Bon dia. Bon dia, senyora. Bon dia, senyora baronesa, si no li sap greu, eh? Com vostè digui, senyora baronesa. Així millor. Sempre m'ha agradat mantenir les distàncies amb el servei. Oh, com vostè vulgui, senyora baronesa, sí. Molt millor, molt millor, molt millor. Per cert, on és la meva família? On és la nena? El senyoret Charlie ens ha dit que la nena no es trobava gaire bé i que baixarà una mica més tard. Jo no dic aquesta bleda. Dic la meva filla, la Vanessa. Ah, de la seva filla Vanessa? No en sabem res. Potser ha baixat abans per fer una volta pel jardí. Sí, sí, per passejar una mica. La meva filla mai s'ha aixecat d'hora i menys per passejar. Doncs potser està esmorzant amb les cunyades del senyor Frank. Sí, sí, esmorzant. I en Frederic on és? El senyor Frederic està a recepció fent una trucada. Oh, sí, internacional. Doncs aniré a buscar la Vanessa. Segur que me la trobo xerrant por ahí. Saps una cosa, Igora? Cada dia estic més farta d'aquesta gent. Ai, sí. Com m'agradaria donar-los un bon ensurt? Crec que hauríem de reunir a tots els habitants del castell i fer-los entendre la gravetat de la situació. El senyor Invisible abans m'ha dit que s'ha celebrat una reunió a l'antic cementiri. Ah, sí. I que els homes planegen cremar el castell. És que no tenen cervell aquesta gent? Em sembla que no. Només podem fer una cosa, Ibra. Sí. Diuen que la música és l'únic que menja els zombis. Així que fem-los ballar. Sí, és l'hora! És l'hora! It's astounding. Time is fleeting. Madness takes its toll. But listen closely. Not for very much longer. I've got to keep control. Oh, Father.
Carly, com ho sents, estimada? He tingut una idea fantàstica per la teva pròxima pel·lícula. Sí, he trobat el lloc perfecte per ambientar-la. Permisos? No, de moment no tenim permisos, però no et preocupis, que no crec que hi hagi cap problema. Sí. Res. Tu ja pots anar portant aquí tots els tècnics, el càtering, sobretot el càtering. Sí, i ja està, ja ho tenim tot. Això, petonets, estimada. Petons. Es pot saber amb qui parlaves? Ai, germaneta, he tingut una idea fantàstica mentre donava voltes al llit. Tu? Una idea fantàstica? Ho dubto molt. Ah, no, confia en mi. He pensat que... aquest sigui el nou espai per la pròxima pel·lícula de la Ivonne de Carlo. La Ivonne de Carlo aquí? Saps que no suporto la teva dona. No, ella, tu tampoc. Però he pensat que ets tu qui li podries explicar aquesta cosa al Frank. Tot i que no crec que hi hagi cap problema tenint en compte com us vaig veure ahir. El ball, juntet... Ai, Frank, aquell irlandit del meu de Carlo! Ara, a més de baronesa, també tindré el meu propi castell! Ai, sí, perquè a més del títol, el teu home, quan va morir, et va deixar ben pelada. Es va fotre tota la fortuna familiar al casino de Monte Carlo i de l'ensurt li va guanyar el cor allà mateix! Ell ho va apostar tot al vermell. I li va sortir tot negre. I a sobre, tu vas i t'estampes amb el darrer Ferrari que ens quedava. I ara hem de malviure aquí, a l'hotel més barat que podíem trobar. No et preocupis, no et preocupis, que d'aquesta situació sortirem amb un castell nou de trinca. Però, oncle, com se t'acudeix això? Oh, nineta. Però si aquesta idea és de bojos. Mira que enredar-te amb la baronesa Bond, si no li sap malament. Però si no la coneixes de res. Doncs a mi em sembla que és una bona persona. Ho diu el meu interior. T'ho diu el teu cor. No, m'ho diu un ronyó. El dret és que era d'un vident que veia el futur molt clar. Potser hauries de començar a dir d'un invident, perquè últimament no ho encertes mai. A mi aquesta dona no m'agrada, no me'n refio del seu germà. Doncs la baronesa i la seva família i la seva fortuna és la solució a tots els nostres problemes. Imagina-t'ho, jo, tot un senyor baró. El que tu diguis. Són allà. Estimada tita! Ai, estimat cunyat! Quina alegria que m'ha fet la meva germana quan m'ha explicat això del vostre compromís! Compromís? Això no va molt ràpid. Ah, però ara tots serem família, així que... una abraçada, no? Sí, però que siguem tots família no significa que haurem de viure aquí. Tots plegats, eh? Ah, això vol dir que vostès marxaran aviat. No, significa que vostès hauran de trobar un lloc on viure. I on se suposa que hem d'anar nosaltres, si això és la nostra llar? Ah, tinc entès que els mentiria jo, eh? Ai, no, Frederic, allí els estic posant al nou casino. Oh, casino! Per res de mentiri, si els morts se'n pararan moltíssim. Mira, nena, ja estic una mica farteta de tot això, eh? Això no és seriós. Aquest cementiri tampoc. Yeah.
fantasmes! I què coi fan fantasmes aquí? Jo t'ho explicaré tot, tieta! Què dius tu ara? Déu meu! No! Nena! Papa! Des de quan t'has deixat bigoti? Com que no? Jo des que vaig arribar aquí vaig veure que passaven coses estranyes. No sé de què parles. Ah, no? Doncs he descobert moltes coses sobre vosaltres. Ah, sí? I són interessants? Estan totes apuntades a la llibreta. Surto jo? Vostè va ser el primer sospitós. En Frank? Un home lloc? No, home, no, que no veus que és un poti-poti humà? Poti-poti humà, tu? Mira, l'avi de Viadràcul està clar que eren vampirs. La masàvia és massa gran per ser viva. I això té raó? No es mor mai, la punyetera! Sí, fa segles que voltem pel món. Oh, no vegis com ha canviat tot des d'aleshores. És homes llop, vampirs, és que en aquest castell hi ha de tot! És de Carmen de Mairena, tu! No. Que ells siguin una mica especials, val, ho accepto. Però la nena segur que està plena de puces, eh? No pot venir amb nosaltres, eh? Jo no vull monstres de la meva família! Què vols dir amb això de monstres? És que no veus en què s'ha convertit la teva filla. Ara que s'ha convertit en vampira està més maca. I més simpàtica. Vanessa! Déu meu! Em sembla que s'ha desmaiat de la impressió. No m'estranya gent. Clar, mira que dic que la seva filla està més simpàtica. Ser, porti'm la sang, ràpid. Gràcies, Fratbrücher. Un moment, com és que ara estem dient el nom Fratbrücher i no sonen els cavalls? Diguem que aquells maleïts ens ofert un petit accident. Ai, mare de Déu, aquesta és la que més por em fa de tot! Vanessa, filla! Què t'ha passat? Senyor Frank, ja he trobat el nen. I ara el noi jo? Em sembla que hem trobat el culpable de la teva situació, Angie. Ei, que jo no fes res. Jo més saps que s'ha tornat a desmaiar. Això, i una mica de pebre. Ara que està groc, hi hem d'aprofitar. Avi, sisplau. Això no està un accident. Això passa per no utilitzar protecció. Ja l'he que hem de fer amb tu, eh? Jo em vull quedar a viure aquí, amb l'Edu. Sí, i per fi tinc una amiga. Jo crec que quedar-nos a viure aquí és el més acertat. El que dirà la mare. No et preocupis, que la mare ja està venint cap aquí. Mama, va, desperta, sisplau, soc jo. Vanessa, filla, que preocupada que estava per tu. Però la meva nena, una xucla saig. Mira, mama, és tot mega fantàstic. No m'alliré mai, seré maquíssima per sempre. I tots són avantatges. Ara tornaré a ser 5 germanes vampires. I ja no serem tan malvades. Vinga, estimada, quedeu-vos aquí amb nosaltres per sempre. Jo et canviaré les peces que calguin perquè sempre estiguis perfecta. Sí, t'estimo! Ara t'haig de confessar que t'estimo molt, però t'haig de confessar una cosa. Abans pretenia quedar-me amb el castell perquè, per molt valoresa que sigui, no tinc calés! Sí, el papa es va patar l'herència al bingo. Tot això no m'importa, rateta meva. Jo t'estimo igualment. El problema està que l'hotel també està en números vermells. Nosaltres també comptàvem amb la teva fortuna. Per sortir de la crisi. Sí. A l'inútil del meu gendre va enfonsar el patrimoni familiar. Tu saps lo difícil que és mantenir aquest castell? Per això vam pensar que fent l'hotel ens podríem salvar de la ruïna. Jo somiava amb atraure milionaris com vosaltres. Així que només festejàveu pels diners. Això no importa, ja! No, la floreta de pitimini. Un moment, tinc una idea. Li podem treure tot el suc a la productora de la Ivonne de Carlo. M'apunto això del suc. Oh, però Dineus, només penses en menjar. Atenció, si us plau. La senyora de Carlo ja ha arribat. La teva dona ja és aquí. Sisplau, senyora de Carlo, unes paraules per la premsa? Està bé, noi, només unes preguntes i que siguin faciletes. És cert que començarà el debat d'una nova pel·lícula?
Doncs sí, la veritat és que tinc un projecte molt interessant entre mans. Comencem, són les actrius més famoses del moment. Sí, és veritat, ho soc. Després de l'èxit de la meva darrera pel·lícula, crec que mereixo sobradament la meva nominació als Oscar. Molt bé, moltes gràcies. I fins aquí... Fins aquí, el reportatge a la famosíssima actriu Ivonne De Carlo. Això ha sigut un reportatge de This is Dorta TV. Bona nit! Ai, que lindo, m'ha passat! Toma, guapíssima, estàs molt guapa. Mama! Mama, mira! Angèlica, què t'ha passat? Sí que estàs diferent, no? I tu qui ets? La mascota de la família! Vine aquí! Com que a mi, senyora? Que mossego! Oh? Estimada cunyada! Mama, què tal? Ai, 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 tot és el meu promès! El senyor Einstein! I aquesta és la seva família! Aquest castell és nostre! Ai, estic molt contenta de veure't! Ei, què et sembla? És el que et vaig dir per telèfon. Oi que és el lloc perfecte per la teva nova pel·lícula, eh? Ai, no sé, trobo que no és massa teatric, es fa tot com molt passat de moda. Sempre vaig pensar que els anys 80 van ser horta d'ada. No, sí, però sí que aquesta va ser la nostra època daurada. La millor de totes. Jo encara no havia nascut, així que no crec que fos tan impressionant. Jo encara trobo falta el radiocassets i el Aranjito. Calla, Vladimir, que sembles un del cuenta, bé. Diguem que la noia ha canviat una mica. Ja li feia falta, semblava massa sa mare. De totes maneres, si vostè vol un ambient més tetri, ho podem solucionar, oi? Crec que encara tinc unes terrenyines per estrenar. Ai, sí, jo necessito un aire més retro. Vull rodar una pel·lícula de por inspirada en el cinema en blanc i negre. I què és el que vostè necessita, realment? Ai, no sé, potser més fum, més tenebres... És un musical, saps vostè, senyoreta? Voldria alguns monstres que sapiguessin ballar. Pagaré el que faci falta. Monstres que sàpiguen ballar? Això està bé. Faci'm la paga i senyal i en res li llegeixo les clàusules i ho tenim que tenir. No, deixa't estar de clàusules, eh? I demostrem-li aquesta actriu de poca monta el que sabem fer tots en família.